Bon dia, mister. Bon dia. Quina valoració fa d'aquest València, un equip molt de renom, el que deia, no està lluitant com en altres temporades per posicions cap davantera, però plantillon i també un entrenador que deia. Cada vegada l'equip València no sé si està més marcat pel seu entrenador que per la plantilla, no té? Sí, la veritat és que toqués qui toqués seria un equip de primera divisió. Ha tocat el València, un equip històric, molt potent a Espanya i estem molt contents de poder rebre'l aquí. Serà molt complicat, però esperem que sigui una festa com les que estem tenint els últims dimecres i hi ha moltes ganes de que vingui un equip tan important aquí a l'estadi. Puedo insistir en eso, ¿no? Será en realidad una fiesta para el club, para la plantilla, para la afición, para todo el mundo, ¿no? Sí, son días muy especiales, son días que tienen un carácter un poquito diferente a lo que estamos acostumbrados en Liga, pero son días que hay que competir igual, porque si no competimos y no nos ponemos como objetivo pasar, después la fiesta no es la misma, ¿no? Hay que intentar preparar todo el partido como todos, para pasar de ronda y sabiendo lo difícil que es, pero es la única manera de que sea una fiesta. Como decía un poco Pedro, no es el Valencia de otros años, obviamente, pero no deja de ser un equipo que sabe lo que llega a finales de Copa, que sabe lo que es ganar Liga, ¿no? Es otro Valencia que visita aquí o que va a visitar el estadio. Sí, hombre, es un equipo acostumbrado a jugar competición europea, está en posiciones altas en Liga, muy, muy importante en la Liga Española y bueno, es un placer que venga aquí. Vamos a intentar que sea una fiesta para todos y lo primero que tenemos que hacer es rendir nosotros primero este domingo contra el sanluqueño en un partido muy importante que tenemos en Liga y después ya pues vamos a dedicar la semana entera a preparar el partido de Copa. La respuesta que acabas de hacer, tal vegada si es demanda, si te plantejarà fer rotacions, canvis, tenint en compte també ser baixes que hi ha per sanció, diumenge s'ha de sortir en tot, no? Pensant en sanció. Rotacions no podem fer perquè tenim 7 baixes pel partit del diumenge i ara mateix el del diumenge és el més important de l'any. El més important de la temporada és aquest diumenge. Quan passi el diumenge, el més important serà el de València i això ho fem sempre, però estem molt conscienciats en poder trencar la dinàmica que portem en Lliga. Intentarem sumar 3 una altra vegada i ara mateix és el més important. Em preocupa un poc aquesta expectació en el sentit que la plantilla se pugui ja o els veus concentrats i que estan pensant en altres coses, sí. No em preocupa. Sempre és bonic que la gent pensi en nosaltres, que vegi el treball, que el club, doncs, que es parli del club. L'important és saber el que toca en cada moment. Ara toca. Avui encara tocava entrenar una mica, no diria celebrant res, però sí entrenant, disfrutant una mica del moment d'alegria que té l'equip, però quan acabi el sorteig tothom està concentrat en diumenge, demà prepararem el partit i ara mateix el sanluqueño és el que estem centrats. A partir d'aquí, la setmana següent serà la setmana de Copa. Hi haurà tiempo de hablar precisamente del Valencia, pero no sé si viene aquí también el hecho de que no vaya a ser un partido entre semana, ¿no? Que sea precisamente un fin de semana que se llegue a la Copa única y exclusivamente, que sea casi para vosotros una jornada de liga. Sí, para nosotros es mejor, porque teniendo en cuenta, o sea, el día a día no te cambia, el planning semanal que estamos acostumbrados y encima tenemos un partido pendiente contra el San Fernando que no se jugó, que a lo mejor complicaba un poquito el calendario. De esta manera es más natural para nosotros y en fin de semana pues puede ser un poquito mejor. El marge d'aquestes vespres de maig, etcètera, per què t'està servint la Copa? La Copa està servint per veure el que som capaços de fer i de transmetre a l'afició, no? Crec que l'equip és conscient que a la temporada hi ha moments bons i moments dolents. Els moments bons hem d'intentar allargar-los i els moments dolents hem d'intentar trencar-los ràpid, que és el que ens passa en Lliga, no? La Copa ens està portant moments molt bons i crec que tots els moments bons que hi hagi en el futbol
que duren poc, perquè sempre estàs pensant en el següent partit, s'han de viure, s'han d'aprofitar. Crec que la Copa ens està donant doncs, una unió en l'equip important. Hem tingut moltes baixes durant la temporada i sempre hem intentat doncs, lluitar, sigui quins siguin els disponibles, i la plantilla ho ha fet sempre molt bé. I la Copa ens està donant potser un premi que durant la temporada no hem pogut saborejar tant, per moltes lesions, per molts hàndicaps que hem tingut, i la Copa ens està servint per estar feliços i entrenar contents, entrenar amb il·lusió i augmentar el nivell de benestar en la plantilla, no? Que a vegades en el futbol costa de viure dies tranquils, i per exemple, doncs després de Getafe i després de Celta, doncs són dies per disfrutar-los, i això també va bé per un equip. De darrere, després passem a Daniel. Sí, demanar-te, ja més centrat en el Salvini, aprofitant que s'equip ve de dues derrotes consecutives, a part de la importància també és per no despenjar-se, ja que hi ha un partit pendent, també el Villarreal un partit menys, fins que tot s'acabi d'ordenar, no despenjar-se d'aquelles posicions catalanteres i de lluitar per la primera posició és fonamental, no? Sí, nosaltres sabem que la nostra competició és molt igualada, que costa molt guanyar, que cada setmana és una guerra i que hi haurà moments doncs, que sumarem de 3 en 3 i en altres moments que ens està costant més o ens costarà més. El que hem de fer és confiar en nosaltres. Anem a un camp molt complicat, molt complicat. La gent apreta moltíssim, un camp que no és molt gran de dimensions i que la gent apreta. És un camp difícil i hem de ser conscients d'això, però hem de ser conscients que som l'Atlètic Balears, que volem estar on volem estar i que a fora de casa hem d'anar a sumar de 3. No hi ha cap altra idea en el cap nostre que no sigui intentar portar els 3 punts cap a Palma. El tema de les 7 baixes que comentaves, més enllà dels 3 sancionats, quines serien? Tenim 3 sancionats, tenim Cordero, Canario i Ignasi sancionats, tenim casos de Covid que estem pendents de proves, i tenim a Iñaki i a Alfonso que no es recuperen. I en Pastrana, bé, no podré llegir encara, però com el valores d'aquesta incorporació? Bueno, és un gran jugador, un jugador que ens pot aportar molt desequilibri, que ve amb moltes ganes, moltíssimes, que només ha fet doncs, una sessió, però que ja s'ha vist amb aquesta sessió les ganes que té d'ajudar l'equip i de sumar. O sigui que estem molt contents per la seva incorporació. Vale, pasamos a Damián, por favor.